Les dues. Cap dels dos. Jo sóc partidari del pacte en moviment amb tothom que comparteixi el nostre programa. A mi no m'agrada sortir de copes, sincerament. No hi surto. Per tant, ho tindria difícil. Girona. Cap dels dos. Pablo Iglesias. Girona. Els dos. Els dos. No podem renunciar al patrimoni de... Tots dos han tingut coses molt bones. Xavier Trias. Periodista i alcalde. Suposo que Burn, suposo, no? Perquè està molt vist el 007. Si m'ho posa molt difícil, les cites dos, jo no puc traduir aquest patrimoni musical. Jo ara no muntaria cap negoci. Però, evidentment, amb l'Oriol Junqueras. Ara, amb patates fregides.